Aquest divendres segueix la temporada d'espectacles a la Sala d'Argentona abans de fer una petita pausa per Setmana Santa i ho fa penjant el cartell d'entrades exhaurides. A dalt de l'escenari podrem veure els personatges que donen vida als actors i actrius Àngela Cervantes, Biel Duran, Francesc Ferrer i Laura Pau, que seran qui pujaran a l'escenari per presentar-nos la història de La pell fina, una comèdia dirigida per Iago Alonso, i aquí saludem per via telefònica la Carme Marfà. Carme, molt bon dia. Hola, bon dia, què tal? Molt bé, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos al Tic-Tac de Ràdio Argentona. Cartell d'entrades exhaurides, és una dinàmica que es va repetint amb aquest espectacle o què? La veritat és que sí, o sigui, som els primers sorpresos, però està anant molt bé. Ja nosaltres vam fer temporada a la Sala Flyher de Barcelona, que és una sala molt petita, allà vam exhaurir-ho tot, però tampoc era tan raro perquè eren molt poques localitats. Però ara hem començat gira i hem anat a teatres molt grans i estem exhaurint, o sigui que molt, molt contents, la veritat. Quina és la història que ens explicareu aquí, a La pell fina? Doncs La pell fina explica la història de dues parelles que es troben per sopar perquè una d'elles, una d'aquestes parelles, acaba de tenir un bebè i els amics doncs, venen a conèixer-lo. I a l'amic que ve se li escapa una mica sense voler que el bebè que han tingut doncs, és bastant lleig. I, clar, això genera tota una sèrie de tensions entre els amics i van sortint cada cop més coses a la llum, diguem, i, bueno, diguem que la tensió va creixent i acaba tothom com confessant algunes veritats que els altres no sabien. Home, és que aquest parell, dir que el recent nascut és lleig, també quines ocurrències, no? Sí, bueno, és la típica cosa que molta gent pensa però que ningú diu, perquè evidentment pues, home, no és gaire agradable de sentir, no? Però bueno, hem volgut explorar què passa si pues, algú diu això, no? I com reaccionarien els pares i tot el que pot generar-se a partir d'aquí. És una situació que heu viscut algú de vosaltres, tant tu com en Iago? No, la veritat és que no ens ha passat. No, què va. Tenim dos nenes, perquè som parella també, tenim dos nenes petites, però no, ningú, potser algú ho ha pensat, però ningú ens ho ha dit. Però bueno, sí que ens feia gràcia, doncs això, veure fins on arribava, no, aquesta història. I la veritat és que, bueno, jo crec que ja veureu, bueno, els espectadors que la vegin, que passen coses, bueno, que no s'esperen, diguem. Com ajusteu la direcció de la comèdia teatral segons la resposta de l'audiència? Vols dir si canviem coses segons riuen més o menys en alguns moments? És a dir, què feu si una broma no acaba de funcionar com s'esperava? Bueno, doncs intentem canviar-la, sí, o sigui, lo xulo del teatre, perquè nosaltres venim molt de l'audiovisual, però lo xulo del teatre és que precisament veus en directe la reacció i pots modular, a vegades canvies el text, a vegades li dones alguna indicació a l'actor o actriu perquè canviï alguna cosa, a veure si fa més gràcia, però bueno. I també hi ha alguns acudits o algunes bromes que unes funcions funcionen i altres no, saps? Vull dir que depèn també del públic i de moltes coses. Ens portareu La pell fina aquí a la Sala d'Argentona. Quin paper té l'escenografia, la il·luminació, el so? No sé si hi ha música. Doncs, bueno, tota aquesta història passa en una terrassa d'un pis d'un poble, de fet un poble que podria ser perfectament Argentona, perquè està a uns 30 minuts de Barcelona, diguem, i és una terrassa tot i és de nit, diguem, i llavors passen una nit com d'estiu, de primavera-estiu. I bé, hi ha una escenografia molt xula feta per la Eli Pérez i la il·luminació, doncs il·luminació de nit, diguem. Quina és la intenció d'aquest espectacle? Amb què voleu que es quedi el públic quan vingui a veure-us? Clar, el tema de la premissa, no? de si és un bebè lleig o no, al final és una excusa per parlar de com ens tractem, no? Els uns als altres, que nosaltres pensem amb el Iago que això de cuidar-nos una mica més és una assignatura encara pendent, no? I que molts cops doncs, ens relacionem d'una forma més agressiva del que faria falta i de quines coses s'han de dir, quines coses no calen dir. També és veritat que parlem bastant sobre el tema de la maternitat i la paternitat perquè és un tema que surt amb uns pares que s'acaben d'estrenar, diguem, i parlem de l'art també, perquè hi ha un d'ells que és director de cine. Toquem bastants temes perquè
perquè és això, perquè al final la premissa és només una excusa per parlar de moltes altres coses, clar. No, trobo molt interessant un dels aspectes que parlaves, que sembla que ens atrevim molt a fer certs comentaris, no? Que els filtres, no és que més enllà de si tenim la pell fina o no, però sembla que cada vegada anem perdent aquests filtres, no? I ens atrevim a dir qualsevol bajanada, no? Sense tenir en compte de si pot sentar bé o no a l'altra persona. Totalment, o sigui, nosaltres, jo crec que s'està perdent una mica l'empatia, no? I en el tema de les xarxes socials es veu claríssim, sí, no? Sí, tant. Com la gent, doncs això que dius, no té cap mena de filtre per llançar tot el que els hi passa pel cap. Llavors, nosaltres defensem la pell fina, o sigui, defensem que està bé tenir-la, perquè això és el que ens fa ser humans, el que ens fa, no?, poder viure en comunitat, perquè és que si no, si tots ens dediquem a dir-nos el que ens passa pel cap als uns als altres, doncs no sé on acabarem, no? I tant, i tant. Carme, heu passat mai per Argentona? Sí, tant. Jo tinc família, de fet, a Argentona. Ah, carai, molt bé. Sí, i vaig, no et diré regularment, però hi vaig, sí. Molt bé. Doncs res, tot i que estan les entrades exhaurides, però per aquelles coses de si hi ha algú que no hi pot anar o el que sigui, doncs que estiguin alerta a la pàgina web i que vagin fent una revisió. Aneu a tots els espectacles que aneu com a directors o feu gira? És acompanyeu els actors? Ens agradaria molt perquè anar de gira és molt divertit, però tenim 2 nenes petites i no ens ho podem permetre. Però de tant en tant sí que anem. I et anava a dir també que si hi ha algú que es quedi amb les ganes de veure l'obra, que el mes de juliol estarem al Teatre Borràs de Barcelona, vull dir que tampoc està gaire lluny d'Argentona, no, si algú s'anima... Res, i ara que no hi ha peatges no hi ha excusa. Exacte, sí, és això. Doncs Carme, moltes gràcies per passar pel Tic-Tac de Ràdio Argentona, espero que tingueu un bon record del vostre pas per la vila. Segur que sí, moltes gràcies a vosaltres. Bon dia. Adéu, bon dia.